Bé, avui m'he inaugurat la comissaria de la Jonquera. Fins ara estaven aquí al costat amb mòduls. Clar, la Jonquera és un lloc molt important, és frontera, i per tant on hi ha frontera passen molts vehicles, on hi ha frontera passa molta gent i on hi ha frontera hi passen moltes coses. I per tant és important tenir un bon equipament, anar dotant cada vegada més Mossos i agents del cos de Mossos d'Esquadra en aquesta comissaria, que donarà servei a 13 municipis, que són 21 nuclis habitats, i sobretot donarà resposta a la pressió de tota mena que es viuen a la Jonquera. Va en aquesta línia d'anar donant al cos de més agents, passar de 17 a 22.000 agents del cos de Mossos d'Esquadra a tot el país, de més recursos tècnics, de més espais, també de més competències. I en aquest sentit s'entén aquesta nova comissaria que substitueix els mòduls als quals estaven i aquest creixement permanent del cos de Mossos d'Esquadra al servei de la seguretat de la nostra gent.